una de les principals coses més importants de que estiguin estandarditzats és que fan que l'aplicació de les nostres cures infermeres estiguin evidenciades amb un rigor científic. A Germans Trias som quatre infermeres assistencials, que en el seu moment ens van comentar que hi havia un projecte d'informatització de les cures i que ens van oferir si volíem començar aquest projecte, no?, per ajudar a les infermeres i estar al costat d'elles. Què fem? Som infermeres amb coneixement metodològic infermer, que també l'hem anat adquirint i evolucionant durant el llarg d'aquest temps, i amb una experiència professional, perquè sí que es necessita també gent que hagi estat a la pràctica diària assistencial. I què fem en el nostre dia a dia? Doncs fem des de formar a les infermeres i TCAIs de noves incorporacions en els hospitals, en tots els sistemes d'informació, amb el projecte ARES. Detectar les necessitats d'altres plans de cures que necessitin pels motius d'ingressos diferents, per tècniques, noves intervencions, noves que necessiten les infermeres. Què fem també? Avaluar l'impacte que tenen aquestes cures infermeres en els resultats del pacient. Nosaltres, en el que és les sessions de l'ARES, que són unes sessions que es fan mensualment, totes les infermeres superusuàries de cada hospital assistim en aquelles sessions. Què fem? Revisant les casuístiques que hi ha als hospitals, els motius d'ingressos dels pacients, es fan recerques bibliogràfiques per veure quins són els motius d'ingressos, quines són les complicacions, i amb això cada infermera superusuària, amb la recerca i amb l'ajuda de les infermeres assistencials i amb la pràctica, fan una proposta, es fa una proposta d'un pla de cures, que aquesta proposta es consensua en altres hospitals, amb totes les superusuàries dels altres hospitals, i s'elaboren els plans de cures. Aquests plans de cures després es van revisant, cada any o cada dos anys es fa una revisió perquè hi ha coses que canvien o es modifiquen coses, i és així com treballem.